Bon vespre. El govern intervé la residència del patronat Joan 23 d'Inca per a persones amb discapacitat intel·lectual. Dels 19 usuaris contagiats, 17 han donat positiu. Pràcticament tots són asimptomàtics, però un usuari ha hagut de ser ingressat en un centre hospitalari. I dels 23 treballadors, 4 també han donat positiu. La intervenció es para 20 dies i s'ha reforçat el personal sanitari. A totes les illes començam la setmana amb més curats que positius. Salut notifica 444 altes des de divendres i fins avui i gairebé 300 contagis nous. Això fa que els casos actius baixin, però el degoteig de morts no atura. S'han confirmat 4 defuncions més amb coronavirus. 311 d'ençà que va començar la pandèmia. I la incidència de la Covid-19 a les aules, segons Salut, es manté baixa en 49 grups en quarantena. Durant la darrera setmana, 4 docents s'han contagiat i 81 alumnes han donat positiu. Són dades inferiors a les de la setmana anterior. El govern vol que la Unió Europea financiï les obres d'ampliació del metro de Palma i la nova línia de tramvia entre la capital i l'aeroport. Són projectes que, arran de la crisi sanitària, han quedat paralitzats. Amb 2.887 milions d'euros per a l'any que ve, les Balears mantindran el nivell de recursos d'enguany a través del sistema de finançament autonòmic. El govern, després del Consell de Política Financera, ha valorat la suspensió del deute i del dèficit per enguany i per l'any que ve. La ministra Montero ha fixat per les comunitats un objectiu de dèficit del 2,2% per a l'any que ve. Canvia la fesomia de l'Ajuntament de Felanitx. Jaume Montserrat seguirà com a balda, però el PP de Catalina Soler ocuparà les regidories retirades dels càrrecs del PSOE o vacants per la dimissió dels membres del bloc. L'exregidor socialista Joan Aznar sí que mantindrà les seves àrees de gestió. Fort bon vespre. D'aquí a 3 hores i mitja es tanca el mercat.